Miri, a final de curs volem portar a ple un seguit de preguntes i pregs que ens han tramès membres de diferents comunitats educatives. La primera és que coneixem que els terrenys destinats a l'ubicació definitiva de l'Escola Bosch de la Pabordia estan en uns terrenys propers a el que és el pavelló de Palau, contra el parer de la comunitat educativa, que demanda restar al lloc actual. La pregunta és, converteixen la demanda d'aquesta comunitat educativa per poder atendre aquesta demanda que fan i quines accions han fet en aquest sentit? Igualment, en aquest mateix sentit, voldríem saber si volen o si es pensa atendre també els pregs que han fet la comunitat educativa de l'escola Balandrau, que volen saber quina acció es farà per assentar definitivament aquesta escola. En segon lloc, ara que hem resolt el tema urbanístic, ens agradaria saber quan està previst que l'Institut Ermessenda ocupi ja definitivament el lloc on està destinat. En tercer lloc, és una notícia que vàrem llegir aquest mes de juny, que un 23% de les preinscripcions a les escoles bressol públiques de Girona estaven en llista d'espera i que les llars d'infants que acumulaven una llista més llarga eren els barris de Can Givert, Santa Eugènia, Devesa i Sant Narcís. Ens agradaria conèixer, sisplau, a data d'avui, quina és la situació en aquesta etapa educativa i si, veient aquest augment de demanda, preveuen obrir o tenen previst alguna escola de bressol nova, ja que l'última, si no estic errat, me sembla que és del 2012, que és l'escola bressol de la Devesa. I en aquest període la ciutat de Girona ha augmentat, crec que amb més de 10.000 habitants, la seva població. També ens volíem conèixer quines actuacions estan previstes a les escoles públiques gironines aquest estiu respecte al manteniment i millora de les mateixes. En cinquè lloc, ens agradaria també conèixer el camí segur de l'escola Bruguera, que s'estava treballant en la comunitat educativa, en quina fase es troba aquest estudi que s'estava fent per la seva confecció. En sisè lloc, revisant l'estat de comptes, hem pogut observar que de la partida destinada a Educació 360, que hi havia una partida de 25.000 euros, fins ara només s'han executat 10.000. Voldrien saber si properament pensen fer alguna actuació en el sentit de donar sortida en aquests recursos ja pressupostats. I finalment, el divendres passat, la Fundació Pere Tarrés denunciava que no haver planificat i coordinat una acció amb salut per assegurar la vacunació dels monitors de les activitats d'estius ha comportat un greuge en l'organització de les mateixes. I és un prec. Nosaltres els van demanar ja el mes d'abril i van reiterar després el mes de juny que en el context actual de la pandèmia es prenguessin mesures en aquest sentit. I, per tant, perquè aquestes activitats es desenvolupessin a la màxima normalitat possible. Jo crec que és... I la pregunta, seria si això està previst. Llegia ahir, me sembla que era a la premsa, que properament els monitors sembla que es vacunaran, que ens ho confirmessin, sisplau. Moltes gràcies.